m'estima... M'estima? No, m'estima... Ui, petó. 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 Caricia. Por amor yo sería capaz de, no sé, dejarlo todo. Le convidaria a un viatge, no? Fer una volta al món. Jo per amor em posaria al mig de plaça Catalunya, a damunt d'una gran escala i ho diria a tothom. Puedo vivir en un otro país o en otro planeta. O... Segrestaria un dromedari per anar-me'n a buscar qui fos. M'estima? No m'estima. Papallones a la panxa. Cor accelerat. Cor molt accelerat. Accelerat, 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 accelerat. Tremolor de cames. Posar-se vermell. A mi per amor em van regalar unes entrades que em feien molta il·lusió. Llegué a casa y me encontré un ramo de 30 rosas preciosas. El vam deixar i es va barallar amb els seus pares perquè no li deixaven vindre i va vindre a buscar-me. Preguntaron a ella para si quieren casar conmigo. He dicho que sí. Dir-te t'estimo per mi ja és algo molt bonic. T'estimo en italià, ti amo. En francès, je t'aime. En rus, io lublю тебя. T'estimo en àrab. Ana Basepar. Espanyol, te quiero. T'estimo en català. Nos conocimos el día menos pensado. Hi ha un començament, diguéssim, que no ens quedem massa bé. Me lo presentaron y surgió de pronto. Vam coincidir una vegada sortint de festa i Doncs a poc a poc es va anar coneixent i... així a poc. Lo más guapa que he visto en mi vida. ¿No? M'estima. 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 Bueno. M'estima. Oh, no m'estima. M'estimo.